Tu abans has dit que els anglesos vindrien. Però jo sé que no vindran. Qui ho diu que no vindran, tu? Ho sé, no vindran. Ho saps? I com és que ho saps? Que ets un bruixot. La història ho diu ben clar. Per què t'empatolles amb la història? La història l'estem fent ara mateix i aquí mateix. I vinguin o no vinguin els anglesos, resistirem fins a la mort. L'Utge és un noi del segle XXI que fa un viatge al passat i va parar directament a la Barcelona de 1714, concretament a la matinada de l'11 de setembre. Es troba en un context de guerra, setge, coratge i derrota, els darrers dies de la Guerra de Successió. Ell, però, sap com acabarà la història i això li porta més d'un problema. Té un element molt important i és que coneix la història. És a dir, que arriba allà i sap tot el que va passar. I, és clar, com que coneix el desenllaç, doncs quan els explica, això genera unes tensions, imagineu-vos, fortíssimes, perquè és considerat un botifler, perquè els diu, això ho teniu perdut, però on teniu amb vosaltres? Aquest el maten, l'altre el pelen. L'Utge es veu involucrat de ple en els darrers moments de la defensa de Barcelona. Parla amb els protagonistes de la història, lluita, es revela, s'enamora, i gràcies a aquest viatge iniciàtic cap al passat, coneixerà qui és ell i d'on ve la seva família. La companyia Zitzània Teatre s'ha embarcat en la creació d'aquest musical per a tots els públics després de l'èxit de Trifulgues. Aquí es repeteix la fórmula, cançons properes i enganxadisses per divulgar als més petits la història de Catalunya. A 11-9-14, però, es compta amb un element nou. Participen a l'obra 25 actors amateurs del centre de Sant Pere Apòstol del barri de Sant Pere. Agraeixo i agraïm personalment aquesta complicitat de gent del barri que ha fet possible que això es pogués dur a terme amb aquests actors que tenim. L'obra es podrà veure al Born Centre Cultural els dies 19 d'octubre i 15 i 22 de desembre i després iniciarà una gira per Catalunya.